Compte enrere la Tàrraco Arena Plaça perquè el retorn del concurs de castells es visqui en plena normalitat, dins i fora. L'espectacle més gran del món casteller vindrà acompanyat d'un desplegament majúscul de TAC12 i la xarxa de comunicació local i amb el suport de Penedès Televisió. Per primera vegada, l'emissió serà en alta definició. La xarxa TAC12, un cop més, a l'arribar al concurs de castells a l'ETAP, torna a fer tots els màxims esforços possibles per aconseguir els màxims estàndards de qualitat perquè la gent pugui veure des de casa aquest gran festival de castells. Enguany estem parlant de 70 professionals, d'un total de 17 càmeres, i entre elles una càmera que estarà amb un dron que ens acostarà al principi fins a l'ETAP. Literalment, doncs, sobrevolarem la ciutat per entrar de ple a la Tàrraco Arena Plaça. Una vegada dins, les imatges aèries ens oferiran també una òptica privilegiada de les estructures. Serà amb aquest Spider-Camp que gaudirà de llibertat plena per moure's per l'interior de la plaça. Per tant, veurem els castells des de tots els punts de vista possibles i els narrarem amb la dosi necessària de coneixement i de passió. El que captin les càmeres i el que quedi fora del focus ens ho explicaran Carles Cortés, Toni Comas, Aina Mallol, Joan Baumala, Quico Domènech, Àlex Alonso i Anna Fortuny. I a més de l'àmplia cobertura de TAC12 i la xarxa de comunicació local, fins a 300 periodistes s'han acreditat per cobrir el concurs de castells, entre els quals televisions de França, Alemanya, Eslovènia, Croàcia i també agències de comunicació internacionals perquè les imatges d'aquest concurs puguin fer la volta al món. Les dues jornades castelleres es podran seguir en directe a TAC12, a la televisió i al web, a través de Xala i mitjançant la pantalla gegant que s'ubica a l'exterior de l'ETAP. Dissabte, a partir de les 4 i diumenge, des de 2:15 de la tarda.